Benvinguts a Busca'm al bosc. Va avançant l'estació de la primavera, avui ja som a 8 de juny del 2017 i anem arribant cap a l'època de Sant Joan. Ens anem apropant al solstici d'estiu i és un moment molt idoni per parlar-vos d'aquesta herba de la qual us vaig dir que faria un vídeo exclusiu. Us presento el hipèric, Hipericum perforatum o pericó, herba sanjuanera, herba de Sant Joan. Com podeu veure, fa una inflorescència de color groc, símbol del sol, és una planta solar i és de les herbes més màgiques i més protectores que coneixem. Com us he comentat, en més d'una ocasió és una planta relacionada amb les fades. La nit de Sant Joan se sol collir per col·locar-la darrere de les portes de les cases com a símbol de protecció, de males estrugances, de males vibres. Antigament, a l'edat mitjana, li deien espantadimonis i es cremava juntament amb la sàlvia i amb la ruda per deixar una bona energia, una energia positiva en els llocs que es creia que estaven contaminats de males energies. A banda d'aquest tema més folclòric, més cultural, us vull parlar de les propietats de l'hipèric. L'hipèric és una planta antidepressiva. És una planta que conté un principi actiu que es diu hipericina, que ajuda moltíssim en els trastorns de depressió lleu i trastorns de la son. Jo el que faig és collir les flors per fabricar un oli, l'oli de cop, que avui us ensenyaré tot el procés d'elaboració, el farem plegats, i que va bé amb contusions, amb reuma, amb cops. Li diem l'oli de cops, no? I es fa introduint aquestes inflorescències, jo ho faig amb oli d'oliva verge, i és una maceració que un cop colada ens ajuda molt. Jo als meus fills li aplico amb totes les contusions que té. Mireu, l'hipèric és de la família de les gotíferes. Ara no sé si es podrà apreciar amb el mòbil, però si es mira la fulla al trasllum, si la mirem a contrallum, es veuen uns petits punts, no? Per això es diu, d'aquí li ve el nom de Hipericum perforatum. Bé, i ara el que farem serà procedir a la recol·lecció de les flors. Mireu, si veieu, mentre vaig fent la recol·lecció de les flors d'herba de Sant Joan, se m'estan tenyint els dits. Veieu que tinc petites taques de color marró? Doncs aquestes taques corresponen a la hipericina que va deixant anar la flor mentre recol·lecto. Amb aquest principi actiu que tenen les flors, antigament es tenyien robes i llana. I és el principi actiu que ens ajuda en els cops, amb la depressió i de més. Bien, ya hemos hecho la recolección de las flores. Esta parte del vídeo la haré solamente en castellano, en versión castellano. Espereu que ho entengueu els catalans, perquè només ho puc fer una vegada, solamente lo puedo hacer una vez. Una vez hemos recogido las flores, lo único que hago para hacer el ungüento, el aceite, es tirar aceite de oliva virgen, el que tengáis, que sea de una buena calidad, sobre las flores, hasta cubrirlas completamente. Yo este año no haré mucha cantidad, así que con eso tengo suficiente. Y lo dejaremos durante 40 días a sol y serena. Si buscáis varias recetas en internet veréis que hay algunas que este paso lo hacen en la oscuridad. Lo ideal es que una vez que lo tengamos, que haya pasado ese tiempo, lo coléis y lo introduzcáis en un pote de vidrio que sea oscuro, de color ámbar, para que no le afecte la luz. Y por último, recordad que una vez os lo apliquéis, es un aceite fotosensible. Haré un pequeño vídeo, una vez lo tengamos acabado, para que podáis ver cómo cambia de color. El aceite se volverá rojo debido al efecto de la hipericina y ya lo tenemos listo para usar. Ahora os muestro dónde lo coloco para que
veáis que yo lo hago al sol. El deixem aquí i listo, a esperar 40 dies. Ens veiem al proper vídeo de Busca'm al bosc.